Els seus pares encara hi viuen. Avui un grup d'amics els volen donar suport. Durant tot el dia passaran per casa seva i cadascú els donarà una flor. Bàsicament jo diria que porta tota la vida preparant-se per aquest moment. Jo amb 15-16 ja veia que alguna cosa no era normal, no? I mentre nosaltres estàvem aquí jugant a futbol en el parc i al camp de futbol, ell se'n anava a veure el Núria Cadenes a la presó, saps? I dius, ostres... 100 persones aniran a portar tots una rosa en els pares d'en Jordi. Que ells no ho saben. Els pares no ho saben. Tot és sorpresa. Llavors aquí hi ha escrits molt personalitzats. Tot un país per compartir, el poble no falla mai. Múrcia, el seu pare era de Múrcia, es va casar amb una persona del país d'aquí, catalana. El seu pare es diu Antonio, amb la seva mare Maruja. Tenim un restaurant, Can Perico, que ha sigut com el centre de trobada de moltes generacions. Sempre diem les generacions de la barra de Can Perico i el Jordi i la Colla del Casco van ser la segona. Bon dia. Bon dia. Ai, bon dia. Bon dia. Oh, mare. Què passa? Vam a portar la rosa. Són per vostès, en els treballadors d'Òmnium, anem a treballar. Però com és que sabeu aquestes sorpreses així? Mare de Déu, senyor. Perquè vostès també estan allà al peu del canó. Ànimos, vinga. No, però ells porten els embatats són iguals. Ell no l'ha vist, el Jordi. Hi ha una cosa que expliquen els seus companys de la presó, els interns, no? que els diuen, escolta, tu com a mínim pots dormir les nits perquè tens la consciència tranquil·la. No? Jo crec que això és molt important. Ell pot trucar cada dia. 5 cops a la setmana, són 5 minuts només. Posem mans lliures i escoltem. I el que pot dir una cosa i quan toca el ti-ti-ti-ti-ti s'ha acabat. Des que ell estava a la presó, llavors ho feia 2 ratlles. I veu que aquí tinc marcat 100 dies. Un 100 molt petit, perquè aquest calendari és molt petit, un 100 molt petit i la creu. El dia a dia, com que tens enrons amb una, enrons amb l'altra, ho vas portant mitjanament bé. Però després arriba la nit, i la nit són molt dures. Com que ens anem a dormir nosaltres, llavors ve la pena, el sentiment. És fort el que estic dient, però realment porta tota la vida des dels 14-15 anys preparat per això i ara ens toca estar amb la família. Nosaltres som guardians del seu esperit aquí fora, no? Aquesta frase que tant ens agrada. 100 roses grogues, 100 dies després.